La quantitat de plutoni que s'ha trobat de moment, el que s'ha dit és compatible amb el plutoni que trobem a qualsevol lloc del món. Llavors, de moment no és per preocupar-se radiològicament parlant. Seria una indicació de que si és el plutoni que està venint dels elements de combustible, seria que s'han trencat o s'han fos i hi ha una fuita, en algun lloc, sigui a les piscines del combustible usat o sigui directament del reactor. Tant l'emissió gaseosa com gasosa com la concentració en l'aigua de mar, bueno, tenim la sort de que hi ha molta aigua al Pacífic i llavors això dilueix, la quantitat de radioactivitat per metre cúbic d'aigua cada vegada és més petit. De moment tenim pel davant un parell de setmanes que encara seran complexes, fins que s'arribi a l'interior dels edificis.